Va, i arribem ja al final del programa. Moment d'escoltar la veu d'un altre monologuista del panorama català emergent. Avui és el torn de l'Andrea Daza. Endavant amb l'Open Mic del Zona Franca. Em dic Andrea Daza i soy venezolana. Sí, i vull pensar que aquestes alçades ja coneixeu algú de Venezuela, oi? No em mireu amb aquesta cara. Què passa? Mai heu demanat un globo? És que hi ha gent que es pensa que els immigrants venim aquí a robar-vos la feina. I això és cert. Però després, a Hollywood, tots els actors espanyols fan papers de sud-americans. Ara qui roba aquí? Espanya, clarament. És que Espanya sempre ens roba. Sí. Vet aquí un punt en comú entre Catalunya i Venezuela. Mira, jo a Catalunya em sento com a casa. Allà tenim telenovel·les i aquí teniu Junts i Esquerra. Sí. Us imagineu com seria el Parlament de Catalunya, ple d'actors i actrius venezolanes? Demano sotmetre el cap de l'executiu a una qüestió de confiança. No, Laura Maria, no facis això! M'has enganyat! Quin remei! Si sóc el clàssic Latin Lover de Pineda de Mar. Botifler! Autonomista! Una mica autonomista sí que sóc. Però t'he vist signant, pactant els pressupostos amb Juan Salvador. I ja. Ho dic baixet, perquè és que l'últim cop que es va parlar aquí del PSC... la que es va liar, nen! Mira, jo sé que jo sóc aquí, sóc una sudaca de mierda. Perdoneu, una persona sud-americanitzada de merda. Però és que a Londres vosaltres també. És curiós, no?, això de les nacionalitats. El meu germà va haver de renunciar a la venezolana per fer-se alemany. Jo no. Jo puc tenir-ne dues, l'espanyola i la venezolana. I surto guanyant, no?, clarament. El una i jo dues nacionalitats de merda. Mira, què diríeu que és el venezolà més conegut a l'estat? Carlos Baute, potser, Carlos Baute. Sí, sí, ja, per això jo ja ho entenc, aquest silenci, aquest rebuig, no? Tot el racisme cap a nosaltres. És com si enviéssiu els búhos a Caracas. Bueno, sí. Carlos Baute es va fer famosa ja amb una cançó, xiques, que deia: "Yo me quedo en Venezuela porque soy optimista", i va emigrar. Fotre el camp! Ostres, emigrar és dur, és difícil. A veure, alguna vegada heu anat a un casament on només us ha convidat, posem per cas, la núvia. No coneixeu a ningú més. Arribeu allà, per descomptat que la núvia no la trobeu. I si la trobeu, vaja, no està per vosaltres. No sabeu aquesta sensació? Doncs emigrar és això. La diferència és que ningú t'ha convidat. Ara, jo... Sí, sí. Però us he de dir que jo vaig venir per amor. Ai, sí! Sí, es diu Joan i ara mateix viu a l'Equador! Mira, bueno, ens vam conèixer a la selva i va dir: aquesta me l'emporto a Catalunya. I ara sóc un souvenir humà.
Mira, va dir que era de Barcelona, que parlava català... Què us puc dir? És que a mi la immersió lingüística em mulla. Bueno, que em digués a cau d'orella. Vols bufar i fer ampolles? Ai! Calla, Joan Maria, que trec foc pels queixals! Mira, a més, quina il·lusió viure a la ciutat de la Pedrera, no? De la Sagrada Família, al bressol del modernisme. I és cert, vale, que em va dir que vivia a les afores de Barcelona, però ciutat badia. Això és com dir que has jugat en el Barça perquè de petit vas anar-te'n de colònies en la penya blaugrana de Castellfollit de la Roca, tu! Sergio Busquets és de Badia. El Mago Pop és de Badia. Ja va, Andrea, perdona, m'estàs dient que el tio més famós del poble és un escapista? Sí, sí, sí. Com dieu aquí, tan bon punt de poder va fer bomba de fum. Sí, sí, sí. O com diem a Venezuela, un Carlos Baute. Sí, sí. Però el problema no va ser Badia, sinó jo. És que m'agrada molt la independència. Ah, mira, una mica com vosaltres. La diferència és que a mi em dura més de 8 segons. Sí, bueno, i quan ens vam separar ja tenia la nacionalitat. Així que aquest barret mexicà ja no es pot retornar. Bueno, però en realitat és que sóc una divorciada professional. En porto 3. Què? Fracàs? Oh, experiència. Al meu LinkedIn vaig posar wedding planner. Sí. A banda, sóc freelance, volem dir mare soltera. No? O sigui, el meu eslògan de vida és per què fer-ho fàcil si difícil també es pot? Home, el més dur, us he de dir, que el més dur de ser mare soltera és que no em puc escaquejar de cap grup de WhatsApp de mares i pares del col·le. Cap. Sí, que es millori Lucas, que dilluns no ve a natació. Ai, però mira, triple divorciada, mare soltera. Hi ha alguna cosa que m'estic deixant, una soft skill. Ah, problemes amb l'alcohol. Sí. El meu problema és que cada vegada que surto m'emborratxo. Sí. Per això he decidit no sortir gaire, soc més de beure a casa. Sí. Sí. És que la primera vegada que vaig sortir després de París, mira, vaig necessitar tantes hores extra de cangur per a recuperar-me. Directament li vaig proposar la custòdia compartida. No sé, acabarà de pujar tu, que jo tinc mal de cap. Sí, fins que un pare em va donar la clau de tot plegat, beure en horari laboral. Sí? Fes que la ressaca recaigui sobre la teva feina i no sobre la teva canalla. Soc professora universitària. Sí! L'únic joc on amb 40 anys ets una jove promesa. Sí. Home, a veure, és molt dur fer una classe de 3 hores trompa. Perquè, clar, hi ha el perill que els estudiants s'ho passin bé i petin l'aula durant tot el curs. Oi que sí, estudiants? Jo per això només bec quan corregeixo. Andrea, perdona, què és aquesta taca en el meu examen? Vermut i llàgrimes, fill meu. Vermut i llàgrimes. Doncs ja sabeu, si encara no teniu un amic venezolà, per què sou així de tancadets? Ja en teniu a mi! Moltes gràcies!